Benvingudes i benvinguts a un nou programa del blog. Estem al mig del mes de desembre, és l'últim mes de l'any, i amb ell les últimes oportunitats per portar a terme tots aquests propòsits o desitjos d'aquest 2019, sobretot els esportius. Ara venen les vacances de Nadal i aprofitareu per recarregar piles i nosaltres us oferim un munt d'activitats i esdeveniments en els que podeu participar. Si voleu saber quins són, quedeu-vos amb nosaltres els pròxims minuts. No saps què fer aquestes vacances de Nadal? T'agrada l'esport i et molaria practicar diferents disciplines en un únic dia? Has trobat el teu lloc. Vine a treure't el fred nadalenc a Esport per Nadal, el teu casal multiesportiu solidari Amàdia, l'ONG del Consell. Se celebrarà el 2 i 3 de gener al CEM La Marbella i sempre estaràs acompanyat d'un especialista en cada activitat. Fora del pavelló tenim rugby, iniciació al triatló i atletisme. I a dins del pavelló minifutbol, bàsquet, bàdminton, Krav Maga, zona d'inflables i llit elàstic o trampolí. A més, si portes la teva joguina no bèl·lica i no sexista, podràs participar a la campanya Cap nena sense joguina. Torna a la Copa CEP, la competició més emocionant dels esports d'equip. Viu totes les finals concentrades en un únic cap de setmana a la Marbella, 10, 11 i 12 de gener. A més, aquest any un valor afegit. Podràs seguir totes les finals en directe a través de la web del Consell. Un taulell, 2 persones i 32 peces. És una de les disciplines del CEP que té més participació tant de nens com de nenes. Per tant, és una disciplina que hi pot jugar tothom. Una de les seves característiques és l'estratègia. Gràcies a ella pots guanyar un munt de partides. Segur que molts de vosaltres ja ho heu endevinat, però estem parlant dels escacs, una disciplina en creixement dins de l'esport escolar. Els escacs són la disciplina estratègica del CEP de cara al nou curs, una ferma aposta per aquest joc mil·lenari que cada any reuneix a milers de nens, nenes i joves de Barcelona. Avui el Casinet d'Hostafrancs acull la segona ronda d'escacs, una jornada orientada a totes les categories escolars que comptarà amb prop de 300 esportistes. Altres objectius importants que l'entitat s'ha marcat aquesta temporada són l'increment de la participació de jugadores d'escacs a cadascuna de les competicions i la promoció de la Copa Online, una novetat que va funcionar molt bé l'any passat i que conclou amb una celebració de partides finals al complex de la Marbella. Per cert, tots els nens i nenes de la categoria prebenjamí, recordeu que encara us podeu inscriure a la modalitat individual d'escacs fins al 15 de gener a través de l'aplicació de la web del CEP. I seguim amb l'entrevista. La setmana passada era el torn de la Isabel Buenosvinos representant l'Escola Aula. Ara és el torn de l'Òscar Marçà, representant de l'Escola Dominiques de l'Ensenyament. El vincle del Dominiques en el Consell ve de fa 40 anys, que portem fent equips de bàsquet, de futbol sala, a vòlei, que ja no el tenim però el vam tindre, escacs,
hem deixat les pistes per al tema de tutors de joc, per fases finals, i hem estat un conjunt d'ajudar-nos entre els dos. Sí, a l'auditori hem fet diferents activitats, és un campionat de dansa que ens van demanar al Consell, també hem fet uns col·loquis que vam fer dels àrbits, que van vindre, també hem fet la presentació d'un torneig que va fer de l'ACB, que vam fer aquí. Sempre estem disposats a col·laborar al Consell perquè tot és una família. Si va bé el Consell, va bé el Dominiques. Molt important, perquè nosaltres creiem en el valor de l'esport Dominiques, és que tothom entri al rol de jugar. Nosaltres no mirem si és bo o dolent, o si fa fàcil o difícil, és que tots entrin. I el Consell ens dona aquesta possibilitat que tothom entri en aquesta roda. El nostre repte ara mateix és intentar fer un equip de futbol sala femení. Tenim equips mixtes, però la idea és intentar fer un equip sol femení. I intentar incloure algun esport més, com pot ser el vòlei o l'handbol. Però estem aquí lluitant a poc a poc. T'has preguntat mai per què els que tens a prop confien en tu? Nosaltres sí. Triem Llet Nostra des que vam saber que es va crear per donar suport als ramaders d'aquí. Perquè és de casa i perquè és nostra. Doncs a casa triem Llet Nostra, tu perquè és molt bona. Som el que triem i nosaltres triem a prop. Triem Llet Nostra. A casa nostra, Llet Nostra. I seguim amb la secció de nutrició amb la col·laboració del Mercat de la Boqueria. Aquí comença Menjar Bé. No, l'ou es pot menjar, si no un ou al dia, 3 o 4 cops a la setmana. Ara, també hi ha ous i ous, vull dir, tu has de comprar un ou del número 0 o número 1, que ja hi ha tota la traçabilitat de que els animals estan o bé a l'aire lliure o bé estan per terra. Clar, un animal que està en una gàbia o una gallina que està allà 2 anys que no es belluga, doncs clar, la qualitat de l'ou no és igual, els hi posen la llum per forçar-ho. En canvi, quan un ou del número 0 o un número 1, la llum és la llum natural, la raça és natural, és una altra divisió. Vull dir, sí que diem ou, però hem de dir nom i cognom. Pollastre, pollastre aire lliure. Ou, però aire lliure, fet a terra, del número 0 o número 1. I llavors tot això és saludable. Home, hi ha qui se'n menja un ou al dia, però 2 ous al dia s'ha comprovat tot allò que deien dels ous, si són saludables no t'afecten. Hi ha gent que a vegades és més intolerable amb la clara, però el que és el rovell el pot menjar tothom i per tant això el metge t'ho dirà si la persona té alguna al·lèrgia o alguna cosa, però com si l'ou és sa, el nano accepta i li dona un complement de vitamines brutal. Al Consell sempre hem estat conscients del canvi climàtic, però a part ara estem compromesos amb la causa. Estem parlant exactament de l'ús de l'aigua, un bé escàs però essencial per a la vida. Avui et recomanem que t'apropis al Museu de l'Aigua. Així descobriràs per què és tan important per a nosaltres. A més, aquest Nadal organitzen tallers per a nens i nenes.
Nosaltres t'ho posem ben fàcil. Si vols guanyar 5 entrades dobles per anar a veure el Museu de l'Aigua, només cal que introdueixis la paraula sostenibilitat a les nostres xarxes socials. A més, nosaltres posem com a exemple el nostre cas. Ara, gràcies a l'acord de col·laboració amb Aigües de Barcelona, oferirem als corredors de tots els crossos aigua directament de l'aixeta. Hem retirat així totes les ampolles de plàstic per evitar també el consum de plàstic, un dels nostres objectius dins del CEP. Agafa boli i pren nota, o ves al mòbil, obre el bloc de notes i apunta l'agenda. I ja hem acabat aquest capítol. Gràcies per acompanyar-nos una vegada més. Troba'ns a les nostres xarxes socials i també a l'APP del Consell. Ens tornem a veure aquí el pròxim divendres a partir de la 1. Fins la pròxima!